dibuixo i tal. No sé. Uau, que bo. Per cert, avui la Maria i jo anem a fer un cafè al bar de la plaça, vols venir? Buah, que va, ho sento. Avui vaig a l'hospital, tinc l'ablació. Ara vindrà la meva mare a buscar-me. Buah, nena, fa uns mesos vam anar ma germana i jo. És aquí baix, no?, a l'hospital del poble. Sí, de fet és on s'ho va fer la meva germana, ho fa molt bé. Sofia! Hola! Hola, mama. Hola, guapa. Què tal el dia? Bé, només una mica nerviosa per l'operació. Tranquil·la, no passa res. Ja saps que és el millor que es pot fer. T'anirà molt bé. Ja. Mira, què et sembla si quan surtis anem a sopar on tu vulguis? Sí, em ve de gust anar al mexicà aquell que vam anar un cop. Doncs després truco al papa perquè reservi. Vinga, puja que marxem ja. Tal com ja es portava especulant fa uns mesos, finalment el govern aprova l'ablació masculina a tot l'Estat. Connectem amb Rita Pastor. Bona tarda. Molt bona tarda. Efectivament, a la seu del govern s'acaba d'aprovar la llei d'ablació masculina, com sempre ha sigut per a les dones. Seguidament també hem recollit l'opinió sobre aquest concepte. Doncs em sembla una mica desmesurat. Ho veig bé per les noies, però en els nois és diferent. Per què és diferent? No fotis. Perquè sí, perquè és diferent. Bueno, doncs em sembla molt bé. És com que ajuda a que els homes i les dones estiguin en igualtat d'una vegada per fi. És un gran pas per aconseguir aquest propòsit que tothom volia ja. Pues això em sembla una barbaritat. No crec que es tindria que haver aprovat amb els nois i jo no penso fer això, que vinga, que només les noies això, no em sembla bé. I per què les dones sí? Pues perquè sí.